Ingressem a la pàgina de l'IPSalut www.ipsalut.es i fem clic al botó Professionals. Després fem clic en el botó Treball amb nosaltres. A continuació fem clic en el botó Oposicions. Ara fem clic en Procés d'estabilització 2022-2024. Després fem clic en Concurs Oposició. Busquem la categoria en la qual volem realitzar el tràmit i fem clic a Consultar el Concurs Oposició. Ara fem clic en Accés a la sol·licitud d'inscripció electrònica. En la seu electrònica hi ha opcions per a canviar l'idioma així com opcions d'accessibilitat. En la part inferior de la pàgina està el tràmit. Fem clic en el botó circular amb el triangle invertit. Fem clic en el PDF per a emplenar l'al·legació. Emplenem el document. Els camps ressaltats en vermell són obligatoris. Fem clic en el botó de descarregar per a guardar la nostra al·legació en el nostre equip. A continuació fem clic en el botó blau Accés al tràmit telemàtic. Fem clic en Clave. Triem un mètode d'identificació, DNI electrònic, certificat electrònic FNMT o clave permanent.
Per a activar el DNI electrònic acudeixi a una comissaria de Policia Nacional. Per a activar la clave permanent, acudeixi a un registre presencial. Fent clic en Següent. Fent clic en Formulari. Fent clic en Següent. Exposem la nostra al·legació. En acabar d'escriure, fem clic en Següent. Hem de posar el nom dels documents que adjuntarem. Després fem clic en Finalitzar-ho. En els botons marcats com PDF podem descarregar una còpia del que hàgim realitzat. Fem clic en Següent. Fem clic en el clip per a adjuntar la documentació. A continuació fem clic en Seleccionar-ho o arrossega el fitxer per a adjuntar al nostre arxiu. Fem clic en Enviar-ho. Fem clic en Tancar-ho. Repetim l'operació les vegades necessàries. Fem clic en Següent. És recomanable descarregar els PDF que hem generat abans de realitzar el pas final. Marquem he llegit i accept la informació sobre protecció de dades. Per a signar, fem clic en Signar-ho. Si usem DNI electrònic o certificat FMNT, autofirma. Si usem clave permanent, clavefirma. Per a autofirma és necessari tenir descarregat i instal·lat el programa Autofirma. Fem clic a Obrir enllaç. Aquí ens deixarà triar l'origen del nostre certificat electrònic. Si és necessari, posem la contrasenya del nostre certificat. Si s'ha carregat de manera correcta, apareixerà el nostre certificat. Fem clic a Acceptar. Si el nostre document ha estat signat, apareix aquesta pantalla. Fem clic en Acceptar-ho. Com a pas final, fem clic en Registrar-ho per a registrar la nostra al·legació. Fem clic en Acceptar-ho. Fem clic en Acceptar-ho. Fem clic en Sortiu del tràmit per a sortir. El tràmit s'ha guardat en la carpeta ciutadana Kate. Fem clic en Acceptar-ho per a sortir del tràmit.